Bueno, jo sóc la Marta López, he estat agent des del 1991 a la Guàrdia Urbana de Badalona, fins després caporal, fins al 2018, que vaig opositar a Sant Joan d'Espí i actualment sóc sergent a Sant Joan d'Espí. A banda de la meva carrera professional, actualment faig un doctorat en sociologia. Sóc llicenciada en criminologia i bueno, jo vaig seguir molt de prop tot el procés participatiu perquè forma part de la tesi doctoral que estic elaborant. Justament vas estar l'altre dia en el congrés sobre feminismes i noves masculinitats. Què pot aportar-hi un policia, una dona policia, en un congrés com aquest, i quina va ser la teva intervenció, la teva aportació? Bueno, va ser la primera edició del congrés, que exactament és un congrés de ciència, feminisme i masculinitats. No? La ciència va per davant, es volia donar una mirada científica des del punt de vista del gènere, des de la feminitat, no? I es van posar de relleu doncs, les limitacions i les grans aportacions que fan les dones al món de la ciència. Què vam aportar un company i jo? Que jo penso que és molt important també incorporar aquesta mirada masculina dels homes que defensen el feminisme també. Van parlar de la seguretat des d'una vessant interna i externa i des d'un punt de vista de gènere. Què vol dir això? Doncs es va parlar de la realitat de les dones a dins dels cossos policials, les limitacions. Ja fa gairebé 40 anys que la dona es va començar a incorporar als cossos policials i es detecten moltíssimes limitacions en quant a incorporació, en quant a promoció professional, i una vessant externa, que és tractar la seguretat des d'un punt de vista del gènere. I d'aquí van agafar l'experiència que es va dur a terme a Badalona, que es va fer una taula específica de seguretat per parlar d'aquestes qüestions. I van sortir aportacions molt interessants de les dones que havien participat. Doncs tot allò es va exposar en el congrés. Parlaves de, no, de què significa ser policia com a dona dins d'un cos que majoritàriament està format per homes. Es podria dir que hi ha masclisme, que és molt masclista un cos de Guàrdia Urbana o un cos policial en general? O com es viu aquest tema del masclisme? A mi no m'agrada generalitzar. N'hi ha homes masclistes a dintre del cos de la Guàrdia Urbana. Com a qualsevol altre àmbit, home, tradicionalment la policia és un cos masculí que ve d'una tradició estrictament masculina. Es va començar a incorporar la dona, com he comentat, a partir dels anys 80. Gairebé han passat 40 anys i no hem avançat en proporció amb el que hauria de ser, és a dir, en xifres. A les policies locals a Catalunya n'hi ha una dona per cada 7,5 homes, però aquesta xifra es distancia moltíssim quan parlem dels comandaments, vale? I dels caps de policia, que en una plantilla de gairebé 300 persones fins fa 10 anys tinguessin dues dones només, és significatiu. Com creus que canviaria si els cossos policials i les guàrdies urbanes de les ciutats tinguéssim la proporció de 50-50, fóssim 50 homes i 50 dones, 50% sí. I 50%, en què creus que es notaria? Què podria passar de diferent? Bueno, jo penso que les polítiques de seguretat tradicionalment han estat articulades per homes i això es trasllada
en la forma de fer aquestes polítiques, que afortunadament va canviant. Els homes comandaments estan començant a incorporar aquesta mirada de gènere. Com canviaria? Jo no m'atreveixo a dir com canviaria. Sí que puc parlar, per exemple, d'un estudi que es va fer als Estats Units, perquè aquí no tenim estudis rigorosos que parlin de la figura de la dona policia, o gairebé no en trobem, i es va fer el 2016 amb 8.000 policies. I es van treure xifres tan significatives com que a l'hora de resoldre determinades problemàtiques, les dones, en un percentatge molt més alt, consideraven que no era necessari l'ús de la força, que es podien resoldre amb altre tipus de... L'ús de la força, ens trobem que lamentablement en determinades circumstàncies, perquè tractem en persones que estan sota els efectes de les drogues, que tenen malalties mentals, és inevitable en determinades ocasions, no? Però l'ús de la força suposa un percentatge mínim de tota la tasca policial, que en la part més ampla és assistencial. I aquí jo penso que guanyem les dones la majoria de les vegades. En les habilitats per resoldre conflictes, per mediar, estaríem parlant d'això, ho dic respecte a l'estudi que deies. Sí, sí, sí. Bueno, la percepció que tenien les dones policies en aquest sentit era molt superior al parlem, els homes estaven al voltant del 48% i les dones prop del 60%. Què més? Doncs, bueno, aquí té a veure la taula de gènere, que es van posar de relleu aspectes que no són criminològics específicament, són percepcions. I es va parlar de que les dones són fosques, generava inseguretat. No? Potser els homes tenen una altra perspectiva, no? Incorporen una mirada i elements de seguretat que no són estrictament policials i que poden afavorir la convivència, la percepció de seguretat. Bueno, és aquesta mirada que és necessària, perquè des de la perspectiva d'un home, a dintre d'un cos policial, moltes vegades pot no tenir-se en compte, perquè són homes i no poden tenir aquesta perspectiva. No? Tu vas viure tot el procés, a part d'aquestes jornades participatives, no? Les jornades de seguretat en què hi vas participar com a relatora, no? Sí. I vas estar... També vas viure com a persona que estaves treballant en aquell moment al cos de la Guàrdia Urbana de Badalona, la reforma, el nou model policial en el que es donava també èmfasi en aquest tema de resolució de conflictes, que es va crear la unitat de prevenció planificada. Sí. No? Com ho has viscut i com ho valores, no? tot aquest canvi? Bueno, jo penso que la innovació va ser principalment a l'hora de voler establir una determinada política de seguretat. I prèviament es van fer les jornades participatives obertes a la ciutadania. En aquest sentit, sí que jo allí viscut era la primera vegada que es van obrir les portes perquè la gent del carrer pogués aportar la seva idea sobre què els genera la sensació de seguretat, la percepció de seguretat. No? Sobre el model policial, canvi que hi va haver en el funcionament, no? Que van augmentar els horaris dels guàrdies de barri, que es va fer una organització des d'un altre... amb un funcionament que territorialitzava, que també la manera de que els agents s'incorporessin a les diferents unitats era una mica més igualitària en quant als plusos, tot això. El canvi una mica central estava en que una cosa que no havia existit abans, que era aquesta unitat nova, no? Sí, de les EPPs que donaven suport, eren patrulles que donaven suport a la proximitat, de manera que 24 hores al dia el seguiment de les problemàtiques que es gestionaven des de la seguretat es podia cobrir. Per mi,
aquestes unitats de prevenció planificada van permetre donar resposta en absència de personal suficient per cobrir els districtes, d'alguna manera van garantir el seguiment de les problemàtiques que es gestionaven des de la seguretat. Jo vaig valorar la incorporació d'aquesta nova unitat molt positivament en aquest sentit, no? Que podia donar cobertura a la proximitat als tres torns, que això no havia estat mai. Es va ampliar l'horari de guàrdies de barri des de les 7 fins a les 10, que això ja va ser un avantatge, no? Per cobrir més, més horari, però és veritat que vam patir una manca d'efectius i que d'alguna manera aquesta manca d'efectius amb els guàrdies de barri es va poder suplir amb... Per l'eficàcia d'aquesta unitat. De la unitat que donava suport que si no als recordo, guàrdies de barri. Recordar una mica, per posar el context, el que buscava era resoldre els temes, no? O sigui, feia un seguiment fins que els resolia, no els abandonava, diríem, fins que els hi trobava solució. I de fet van aconseguir fer molts bons serveis, no? Per la planificació que tenien, pel seguiment, per la implicació de la gent que formava part de les CPPs i pel tipus de treball de proximitat que realment dona molta més satisfacció perquè es pot fer un seguiment de les diferents problemàtiques sense jugar amb els canvis de torn, amb les setmanes de descans a dintre del sistema rotatiu de festes que es té a la Guàrdia Urbana, i en aquest sentit sí que permetia una continuïtat que per mi va ser molt efectiva i es van fer molts bons serveis en general. Sí. Ja, ja haurem d'anar acabant, em quedarien dues preguntes. Sí. Una, en relació a les taules participatives que es van fer de les jornades participatives sobre seguretat, a part d'aquest tema de la llum, que jo crec que és un tema que va ser molt innovador en el sentit de que no hi havíem pensat abans, no? Doncs que senzillament un carrer ben il·luminat podia canviar totalment la percepció de la inseguretat, no? Davant de... Hi ha algun altre element, alguna altra aportació des de les taules de dones que sembli que es pugui destacar o aquesta seria la... Bueno, de fet, van aportar molt bones idees que no tenien res a veure amb la policia. És a dir, el que van posar de relleu és que per sentir-se segures era un treball de l'administració en general i no estrictament d'una qüestió policial. No? Llavors sí que es van fer aportacions. Jo valoro molt positivament aquella taula amb la mirada de dones i bueno, seguretat també, fomentar la compra de proximitat, no? per fomentar l'ús dels espais públics, o sigui, en aquest sentit sí que van fer molt bones aportacions a banda de les demandes policials i van incorporar aquesta mirada femenina, de gènere, que jo trobo que va ser molt interessant i molt important. Una cosa que no havia previst preguntar-te, però ara, no? Dues coses que no sé si tenim temps de seguir... Dos minuts. Va, molt breument. Una seria, hi ha també una mirada, o sigui, un aspecte de gènere amb el tema delictiu, és a dir, sobre el comportament delictiu de les persones, si fem mirada de gènere hi ha resultats rellevants, i l'altra seria... En temes de violència masclista, el fet de que no hi hagi tan poques dones agents pot coaccionar que hi hagi dones que no s'atreveixin tant a anar a denunciar o a anar a la policia, demanar ajuda? Bueno, jo afortunadament crec que el tema de la denúncia s'ha normalitzat, no? Però sí que és veritat que clar, si tenim en casa de dones dintre d'un cos policial, ens trobem que tenim mancances de servei i que no donem un bon servei a la ciutadania. Si ve una dona víctima de violència de gènere i no hi ha una altra dona per atendre aquesta denúncia, un home pot prendre la denúncia perfectament i pot donar el millor tracte del món. Però una dona víctima de violència de gènere es sentirà més còmoda, segur, explicant el que ha d'explicar,
i sent atesa per una altra dona. I en els aspectes criminològics, les dones tenen, en general, molta més percepció d'inseguretat davant d'un aspecte físic determinat, un espai al carrer on s'ajunta un grup de persones que no conec. Però a nivell delinqüencial, si féssim una estadística d'homes i dones respecte a que han comès delictes, que han comès furts... No, sempre. La majoria dels delinqüents són homes. Això no, ara mateix no sé com estan les estadístiques, no puc donar un percentatge, però és molt més elevat el nombre d'homes que fan una infracció penal que el número de dones, molt més per sobre està. Molt bé, doncs ja em sembla que ho deixaríem aquí, perquè ara estem a punt de començar i hauràs de... Molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.